¿Qué pasa? Muy bien que hablamos de les drogues en la Alemania nazi. Sí, estos cabrons es passaven el dia en el mundo de Yuppie i si van arribar tan lluny en la guerra és en part gràcies a això. Ara veureu, ara. En este vídeo, òbviament, no estarà tot. Això serà una minissèrie d'uns 4 capítols. Perquè necessite dividir-ho per a poder contar-vos tot bé. Vale, a la faena. De primeres, ja la derrota d'Alemanya en la Primera Guerra Mundial va deixar a la societat tocaeta psicològicament. I en la dècada de 1920 les drogues estaven pegant fort. Ojo, cuidao. En el 26, Alemanya era la cabecilla dels estats productors de morfina i líder mundial d'exportació d'heroïna. I per si fera poc, també dominaven el mercat mundial de la cocaïna. Vamos, que Alemanya era el camello del planeta. Entre 1933 i 1938, en el 33 és quan els nazis comencen a governar, va estar servint-se metamfetamina sense prospecte mèdic en el nom de Pervitin, que es fabricava en els laboratoris Tembler, construïts en el 31. Una moto de la polla, tio! Una moto, té que pensar una puta moto, tio. Ara anem a tornar un poquet darrere per contextualitzar. El partit nazi es va fundar en una cerveseria de Múnich el 24 de febrer de 1920. Vos deixo el nom per aquí perquè ni sé pronunciar-ho ni vull cagar-la intentant-ho. Estaven ahí fent-se un tubet del mos de 3 litros i diuen anem a liar-la, home. No prengueu decisions si heu begut, que després passa el que passa. I què passa en Alemanya en la dècada dels 20 i principis dels 30? Pues que es va extendre el bulo, com no, de que havien perdut la Guerra Mundial per un sabotatge de l'esquerra. I clar, això porta a l'odi. I tots sabem que, per desgràcia, en l'odi et guanyes a la gent. Això és com quan tens 15 anys, coneixes algú i vos cau mal la mateixa persona. Els nazis guanyen les eleccions el 1933 i Hitler, que ja en el seu llibre Mi lucha havia parlat de que rebutjava totalment el parlamentarisme i defenia la idea d'un Führer que prenguera totes les responsabilitats, munta la dictadura que va muntar. Però bueno, tornem a lo que anàvem. Guanyen i prohibeixen les drogues. Canceladíssimo. Perquè és graciós, però el partit nazi es declarava públicament en contra de les drogues, perquè volien que fora la pròpia ideologia nazi la que creara un estat d'èxtasis social i no una droga. Però després ben bé que es punxaven de tot, els cabrons. Ah, bandidos. La propaganda nazi pintava Hitler com un líder pur, que ni bevia alcohol, ni fumava, ni esclavava res. Però ja vos dic jo que això és més fake que els bulos de Vox. Hitler té de pur el que jo de calvo. Així no t'ho dic. I a part de perseguir els jueus, perseguirien també a drogadictes. Podien tancar-los durant 2 anys i prolongar-ho de manera il·limitada. Els metges que es drogaren serien inhabilitats 5 anys. Això no recordeu sempre, que després en el 38 veureu què passa. I van llevar l'obligació de secret professional mèdic per a que els metges es xivaren dels seus clients que prenien droga. A voltes se'ls enduien a camps de concentració i tot. També van dir que qualsevol persona que veguera a algú drogant-se o saber algo que es xivara als nazis. Volien crear una societat de Randalls, el xivato de la banda del patio, com aquí durant el franquisme. La gent es xivava si coneixia comunistes. Els nazis van fer un suposat programa d'eutanàsia i al principi de la Segona Guerra Mundial es van encarregar a moltíssims consumidors de drogues, a part de també gent amb trastorns mentals, com ja vaig mencionar en l'anterior vídeo de com s'arriba a l'Holocaust nazi. També sabem que els nazis sempre han anat de cara contra els jueus, comparant-los amb gèrmens que envenenaven el Reich i la societat i que havia que eliminar-los com fora. Pues ojito, perquè Teodor Morell, en recordeu-se'n d'este home perquè probablement isca en tots els vídeos d'esta minissèrie. Era un metge al que, per ser de pell un poc més oscura, li van posar judío en la paret del seu consultori, encara que realment no ho era. Però no se la volia jugar a que se'l carregaren i va dir pues quin remei, m'afilio al partit nazi. I així no salva el cul. Va començar curant al reporter gràfic del partit i va acabar sopant amb Hitler. Ja et cansaràs de Hitler ja, la que t'espera. No ho saps tu bé. Hitler li va reconèixer que ja no tenia forces per res i que estava molt fotut i ell li va recomanar Mutaflor pels seus dolors de panxa. I Hitler li va dir la mare que vaya el pare que torna. Increïble! Vas a ser el meu nou metge de capçalera. I una cosa cal que tinguem clara. Hitler no estava capacitat per a fer res de lo que va arribar a fer per si mateixa. Sempre, antes de qualsevol cosa, qualsevol reunió important, qualsevol meeting, necessitava que Morell, el seu metge, li punxara glucosa o vitamines. Però això només al principi, conforme avança el temps, va clavant-se una de coses que ja veureu ja. Però això els pròxims capítols. I entonces eren habituals vàries punxades per Hitler a lo llarg del dia, perquè sense això no donaria la imatge de Führer que volia donar, i en això estava basat un poc el seu poder, en la seva carisma i en la capacitat que tenia de transmetre eufòria. Però això eufòria sense estimulants no la podria haver passat. I quins eren els efectes de la pervitina? Pues que estaves espavilat, viu, a tope, sensació d'eufòria total. L'efecte durava més de 12 hores. Rank va dir inclús que es podia treballar de 36 a 40 hores seguides sense cansar-se. També van fer experiments amb voluntaris per a provar això. Però ja sabem que tot lo bo s'acaba i quan se'n va l'efecte et porta depressió, falta d'entusiasme, pèrdua d'estímul. Se'n recordeu de que els metges que es drogaven els inhabilitaven del seu treball? Pues quan van fer la pervitina oficial amb prospecte mèdic i tot en el 1938, van enviar una mostra a cada metge dient-li sí, home, sí, tu prova-la.
que la primera és de baes, perquè els propis metges s'enganxen. En l'Alemanya nazi tots es drogaven. Els estudiants, quan tenien examen, en comptes de fer-se un Red Bull o un cafenet, es clavaven un bon pervitin, els treballadors, per aguantar més en la faena, els actors, antes d'eixir, els escriptors, els bombers... I la propaganda nazi promocionava també el producte perquè les dones feren la faena de casa. I els del propi partit nazi i les SS també se'n prenien. ¿No eren estos tan haters de la droga? ¿Dónde están? Que yo los vea. En fin, el país antidroga corromput per ella. Ahí sí, esta no farien, ja t'ho dic jo. I també una raó primordial d'això és que al tindre tot el món prenent-se pastilles dia sí, dia també, i per tant tenint-los felices i comiendo perdices, pues tenien al poble satisfet perquè no es qüestionara la dictadura ni les incongruències del nazisme. Otto Rank era el responsable de fisiologia de defensa del Tercer Reich, i això significava bàsicament que era l'encarregat de que els soldats no caigueren estesos de la son enmig de la guerra. I en el 1938 va sentir parlar de la pervitina i va dir: Mare de Déu, és exactament el que buscava. I va fer experiments amb més de 200 soldats voluntaris per provar això. Són els experiments que vos he mencionat antes. I va dir literalment que era una substància militarment valiosa. Com diria ma abuela, això és fer maganyes, home. Està feo. El 3 de setembre, 2 dies després de que Hitler invadiera Polònia, França i Regne Unit li van declarar la guerra a Hitler. Sí, els mateixos aliados que nos van clavar en la guerra civil espanyola per poreta ocasionar una segona guerra mundial, ara de repente tenen collons. Vaya, vaya. En un principi, els soldats alemans tenien pancartes que diuen: si no dispareu, no dispareu, perquè ja tenien prou en el trauma de la Primera Guerra Mundial. Això és com quan perds un joc una volta i ja et fa palo tornar a jugar per si tornes a perdre i fas el ridícul 2 voltes. I això que va passar es coneix com a Sitzkrieg, guerra sentada. Però Hitler ja sabem que era un ànsies i un egocèntric i volia fer-se los pols a tots. Encara que la realitat és que França i Regne Unit superaven en exèrcit i en potencial econòmic per molt a la Wehrmacht, que és l'exèrcit de l'Alemanya nazi. No us burleu de mi si pronuncia algo malament, ¿vale? Al principi Hitler estava superpelma, que volia atacar. Els oficials no li feien ni puto cas perquè ho veien una locura. Rank també avisava de que havia que anar alerta en la pervitina i administrar-la bé, que si no se li podia liar la coseta. Però ja en el 1940 trauen un decret escrit per Rank que diu: si els soldats per tindre èxit necessiten no dormir-se, pues per això estan les substàncies despertadores, no? La pervitina, la metamfetamina. Tal i com van gastar quan van invadir Polònia. I en este decret es va fer oficial l'ús de la droga en l'exèrcit nazi, encara que ja l'havien gastat. Tot pecadins, home, tot pecadins. La Wehrmacht va demanar 35 milions de pastilles per als exèrcits de terra i aire. Alerten això. I clar, després d'anar tots dopats hasta les celles, pues en 11 dies es van fer en França. I els francesos es van quedar amb la bagueta en mans flipant en els alemanys que anaven sense pora per totes. Això es coneix com a la guerra relàmpago, la Blitzkrieg. I en este temps els alemanys van guanyar més territori que en els 4 anys de la Primera Guerra Mundial. Així que fixeu-se si la droga va influir o no. Per exemple, cada conductor de tanques es feia de 2 a 5 pastilles al dia. I vosaltres direu: però a veure, en veritat tots es dopaven en les guerres per aguantar. Pues sí, però per exemple, el Regne Unit usava benzedrina, que era més fluixeta que la pervitina, però no tenia tants efectes secundaris ruïns. Els alemans és que es van flipar moltíssim. I encara que vos sorprenga, Hitler no va tindre molta vora en este èxit de la guerra relàmpago, sinó que es van encarregar els jefes de l'exèrcit de terra. Com anaven de metamfetamina hasta el monyo, no li feien ni puto cas i anaven a la seua. És més, Hitler estava acollonat de que la victòria fora gràcies a ells i que això puga posar-se-li en contra, i decidís parar l'atac a Dunkerque, que era l'únic que quedava per invadir en esa zona. Si es clavaven ahí, es carregaven a l'imperi britànic. I aquí es demostra que Hitler mucha Alemania i mucha raza aria, però al final l'únic que li importava era el seu propi fogó. En resum, que va ser ell el que va paralitzar l'atac i després anaven llepant-li el cul i dient que la victòria havia sigut gràcies a ell. Ai, mi Führer, ven i te lamo les botes. I ja ho tenim bé per avui. Recordeu que falten més capítols i tindreu que veure-se-los tots per a conèixer la història sencera. I si t'agrada, t'agrairia moltíssim que el compartires. Seguís-me en les xarxes del canal per no perdre't cap novetat. Subscriu-te i activa la campaneta, que si no YouTube no t'avisa de que puge vídeo. Vídeo setmanal cada dilluns a les 8, subtitulats al castellà perquè aquí no es problema ningú. I recordeu que el coneixement no fa nosa i aquí estem per ampliar-lo i compartir-lo tot el que puguem. Mos veiem al dilluns.